Hola, jo sóc en Pere Casas, treballo al Museu del Ter i aquests dies tenim una exposició que es diu Reconstruint els pisos de Can Garcia. Una exposició que ens agradarà molt que vingueu a veure i abans us preparem aquest audiovisual perquè us el pugueu mirar a l'aula i aprendre algunes coses que van passar abans de la construcció dels pisos i que pensem que seran interessants per quan vingueu a veure l'exposició. L'any 2021 es va enderrocar el segon bloc de Can Garcia i en aquell espai, en el barri de l'Erm, on durant més de 60 anys hi havien viscut moltes famílies, on havia florit la vida, si passegem avui en dia el que hi ha és un solar buit però ple d'història. Amb l'Associació de Veïns del barri de l'Erm i amb la Comissió de Veïns dels Pisos Garcia els hem volgut reconstruir i els reconstruïm a partir de la memòria, a partir de les persones que hi van viure i que en són els protagonistes i que volem que també continuïn sent protagonistes d'aquesta exposició. Així doncs, per entendre el Manlleu actual, ens situem en el segle XIX, tirem 2 segles endarrere i allà és on teníem un Manlleu bàsicament agrícola, que hi havia l'església de Santa Maria, els carrers del voltant del que coneixem com el d'Àlvila i la gran transformació passa llavors. Comença a haver-hi un Manlleu industrial, hi ha un creixement econòmic, un dinamisme i s'acaba culminant amb el que coneixem com el canal industrial, construït o acabat de construir l'any 1848. Allà és quan s'hi posen moltes fàbriques, com per tant Manlleu té molta feina, arriba molta gent a viure a Manlleu i s'expandeix la ciutat cap al que coneixem el Baix Vila. Aquest seria l'inici del Manlleu actual. Per tant, tenim uns inicis del segle XX amb un Manlleu superdinàmic, amb molta gent que ha vingut a viure a Manlleu, gent que ve de fora, que s'instal·la a la ciutat perquè hi ha molta feina i que donen molt dinamisme i un Manlleu completament modern amb el que hi havia anteriorment. Fa uns anys vam publicar el llibre Nouvinguts a la ciutat, es va publicar ja fa uns anys, però el que analitzava aquest llibre i que ho explicarem o que ens serveix per explicar els orígens d'aquesta exposició és com creix Manlleu i quan arriba la gent. És a dir, que barregem, en aquell llibre es barrejava el creixement urbanístic de la ciutat amb el creixement demogràfic de la ciutat. Un primer moment o un inici clar el vam aconseguir o el veiem a través del padró de l'any 1905. A través d'aquest padró, en el qual ens fixem sobretot on ha nascut la gent de Manlleu, ens adonem d'una dada que trobem que és molt significativa, i és que el 40% dels manlleuencs han nascut a Manlleu. La resta que hi viuen han nascut a fora de Manlleu, per tant venen de pobles del voltant. És el que estem comentant, hi ha feina i ve la gent. Evidentment no venen de molt lluny, sinó que venen del Lluçanès, del Collsacabra, sobretot de zones rurals i que es venen a instal·lar. Tot i que venen de zones properes, no hem d'oblidar que estem parlant de fa més de 120 anys i que per tant és gent que agafen els seus familiars, que agafen els seus estris i que canvien la seva casa que havia estat fins a aquell moment per instal·lar-se de nou a Manlleu. Per tant, és una immigració que nosaltres a principis del segle XX la situem aquí, però que durant tota la història, en el cas de Manlleu i de tot arreu, n'hi ha hagut. Estem a principis del segle XX i, com hem dit, és a finals del segle XIX, durant el segle XIX, que arriba molta gent, que ve gent del voltant, i per tant, i centrar-nos en aquest llibre de Nouvinguts a la ciutat, a principis del segle XX el que veiem és que hi ha una ciutat més aviat tranquil·la, que no hi ha un gran creixement demogràfic, no hi ha un gran creixement urbanístic, això ja ha passat, però sí que el que hi ha i que des del museu moltes vegades ens hem adonat i valoritzem és que hi ha un Manlleu superdinàmic, molt actiu, associatiu, cooperatiu, que passen moltes i moltes coses, segur que moltes més que en comparació amb altres pobles del voltant. I continuant mirant amb com s'expandeix Manlleu, arribem en uns anys en què hi ha 2 fets molt excepcionals. Un és la Guerra Civil, de 1936 a 1939, un conflicte que ja sabem que té moltes conseqüències. I l'altre, just acabada la guerra, un any després, estem a l'octubre de 1940, que hi ha una gran riuada. Riuades n'hi ha sempre, però de l'octubre de 1940 és especialment greu, l'aigua arriba fins a la plaça de la ciutat i per tant tot el Baix Vila queda molt malmès. És un moment, fruit d'aquests 2 fets i d'altres circumstàncies, que Manlleu torna a créixer molt, sobretot queda evident amb el barri de Gràcia. L'estació del ferrocarril havia arribat en aquell Manlleu industrial, dinàmic, de finals del segle XIX, l'estació estava lluny de la ciutat i és en aquest moment, a partir de 1940, quan es crea el barri de Gràcia i s'ocupa aquest espai de la ciutat entre el que era el centre de Manlleu
i l'estació que estava a les afores de Manlleu. Veiem aquesta ciutat que està creixent i que torna a arribar gent. Sí, havíem estat en uns moments en què demogràficament Manlleu no creixia i a partir de 1940 i fins a l'any 1960 continua arribant molta gent. Continua arribant gent del voltant, de les zones rurals i també de fora de la comarca d'Osona o de més lluny, sí, dins de Catalunya, però gent que va arribant i que ocupen aquests nous barris que s'estan construint a Manlleu. I arribem als anys 60, els anys, claus per explicar l'exposició que presentem i que són els moments en què arriba molta gent. Sí? Sobretot a l'any 1960 a Manlleu tenia la ciutat 9.000 habitants i al cap de 20 anys, a 1980, Manlleu ha duplicat aquesta població, ja no té 9.000 habitants, sinó que ha passat a tenir gairebé 17.000 habitants. Per tant, ha arribat molta gent. Gent que continua venint de les zones del voltant, gent que continua venint de Catalunya i també en aquest cas, i aquesta és la novetat, gent que arriba de fora de Catalunya i especialment de la zona d'Andalusia. Sí? És quan la ciutat necessita donar una resposta i que Manlleu diu, està arribant molta gent, què farem? I es decideix a Manlleu i a moltes d'altres ciutats construir a les afores de la ciutat, en aquest cas anant cap a Torelló, a les afores de Manlleu anant cap a Torelló, és on es construeixen els blocs de Can Garcia, icona de Manlleu i motiu d'aquesta exposició. Estem a les afores de Manlleu i es construeixen aquests blocs de Can Garcia que són de planta baixa més 11, per tant, amb una alçada descomunal. Pensem que en aquests moments, sí, ho sabem, a Manlleu als anys 60, l'alçada normal dels habitatges era planta baixa més 2, més 3, com a molt, més 4. I resulta que de cop i volta, i com a resposta en aquesta arribada massiva d'immigrants, es construeixen aquests dos blocs a les afores de la ciutat. Dos blocs que acaben sent gairebé tan alts del campanar i que han arribat fins als nostres dies i que provocaven que quan tu venies a Manlleu i arribaves d'altres llocs sempre veies el campanar de Manlleu i els pisos de Can Garcia. Pisos eminentment ocupats per gent que procedien de fora de Catalunya, sobretot d'Andalusia. Per mirar qui vivia als pisos, tenim el padró de l'any 1970. Sí? Els pisos s'han construït una mica abans, de seguida es van omplint i el padró de 1970 ja ens permet veure quanta gent hi viu. Veiem, com a mínim segons el padró, que en els dos blocs de pisos construïts de Can Garcia hi viuen més de 1.000 persones. Això vol dir que viu més gent en els blocs que en molts altres pobles de la comarca d'Osona, per exemple. I si ens fixem a on han nascut aquests 1.000 veïns, aquests més de 1.000 veïns que viuen en els pisos, veiem que la majoria han nascut a Andalusia i concretament a la província de Jaén. Més del 60% dels veïns són de la província de Jaén. Per tant, estem davant d'uns pisos i d'un barri estigmatitzat, on hi ha molta concentració de gent que ha arribat de fora i moltes vegades la diferència ens provoca aquesta mirada amb temor, amb por, etc. Aquest cas queda molt ben retratat en el llibre que escriu l'escriptor manlleuenc Jordi Puntí i que titula Els castellans. Ell hi narra la seva vivència, la seva experiència, la seva relació del que podria ser el Manlleu amb el Manlleu dels castellans. Els pisos, que com sabeu són els pisos de Can Garcia, el nom prové de la fàbrica que se situen als baixos dels pisos, és a dir, que just construïts els pisos a l'any 1963, entremig dels dos blocs i a la part baixa, s'hi situa una fàbrica de gracioses, que es diu Garcia, i que ja es trobava, que és històrica, que té més de 100 anys d'història i que es trobava en el centre de Manlleu. En aquell moment es trasllada i passa del centre en els baixos d'uns pisos que des de llavors tothom els hem conegut com els pisos de Can Garcia. Els pisos estaven, ja ho hem dit, a les afores de Manlleu i estaven allà en un descampat. És a dir, que no es fa un barri i llavors s'hi construeixen els pisos, sinó que l'ordre és que primer es fan uns pisos i a mesura que hi ha gent, i com hem vist que hi ha molta gent i que han vingut de fora, es va construint el barri de mica en mica. Per tant, els serveis que avui en dia hi trobem, que podria ser el mercat municipal, el casal cívic, el parc de l'Erm, l'escola, etc., sí, la parròquia de Sant Pau, no és que es construïssin prèviament pensant aquí farem un nou barri, sinó que primer hi ha els pisos i a mesura que hi ha molta gent, aquest barri es va dotant. Barri conegut amb el nom del barri de l'Erm, perquè és aquí, a les afores de Manlleu, i on hi havia una casa de pagès que es deia de l'Erm, on en els seus camps es van construir aquests blocs que van donar peu en aquest barri.
I tot i que als anys 60 i 80, i aquest és el motiu de l'exposició, va arribar molta gent de fora, el moviment migratori no va acabar aquí i a finals del segle XX, principis del segle XXI, continua arribant o torna a arribar molta gent. En aquest cas, procedents de l'estranger. Si mirem a l'any 1996, i sempre ens basem en el padró, a Manlleu només hi havia un 3% de persones que havien nascut a l'estranger, a fora de l'estat espanyol. I en canvi, 10 anys després, aquesta dada ja no és un 3%, sinó que s'ha convertit en un 20%. Això vol dir que avui en dia, que Manlleu té més de 20.000 habitants, un de cada 5 dels manlleuencs que vivim a la ciutat han nascut a l'estranger. Aquests veïns, aquests nouvinguts que han arribat a Manlleu a principis del segle XXI, s'instal·len, com hem dit, en els pisos de Can Garcia. Uns pisos construïts 30 anys abans i que per diferents circumstàncies no s'han mantingut o ja estan en un estat bastant deteriorat, mal conservats, que potser els propietaris no hi viuen i que s'han anat rellogant, diverses circumstàncies que fan que els pisos estiguin bastant deteriorats. L'any 2004, la Generalitat de Catalunya treu la llei de barris i un dels barris que afecta o que obtenen o que es veuen agraïts per aquesta llei és el barri de l'Erm, amb la voluntat de que hi hagi millores i amb l'epicentre dels pisos al mig, diguem, com a peça clau. I 2 anys després, estem a l'any 2006, l'Ajuntament de Manlleu, en el ple municipal, decideix que, vist l'estat en què es troben els pisos de deteriorament, la millor solució, més que arreglar-los, és enderrocar-los. Per tant, a partir d'aquest moment, comença la voluntat i la feina de traslladar tots els veïns que hi viuen i d'enderrocar aquests blocs que ja es troben en molt mal estat. Per tant, a l'any 2006 es decideix enderrocar els pisos i si ens fixéssim qui viu llavors en els pisos, ho veuríem claríssim. El padró de l'any 2008 ens diu que en els pisos de Can Garcia hi viuen 877 persones. Per tant, estem al voltant de les 1.000 persones que gairebé sempre han ocupat els 2 blocs de Can Garcia. Amb la gran diferència, i és que 30 anys abans la majoria eren nascuts a Andalusia i si ens mirem a l'any 2008, segons el padró, dels 877 veïns, el 80% han nascut al Marroc i concretament a la zona del Nador. Per tant, això vol dir que en aquest moment, principis del segle XXI, molts dels manlleuencs són nascuts a Nador i les 3 llengües més parlades a Manlleu són el català, el castellà i l'amazic. Des de l'any 2006 se sabia que els pisos s'enderrocarien i en aquest moment comença un procés lent de reubicació, de reallotjament dels veïns que hi viuen. Un procés que acaba sent molt lent, s'hi suma la crisi econòmica, s'hi sumen molts factors, però que mica en mica els veïns van marxant dels blocs per anar-se distribuint per la ciutat, alguns marxar de Manlleu, etc. En tot cas, a finals de l'any 2015, el primer bloc de Can Garcia, el que estava situat al carrer Garcia Estrada, acaba sent enderrocat. I uns anys després, a finals de l'any 2021, s'enderroca el segon bloc de Can Garcia, desapareixent així un dels blocs icònics de Manlleu. Durant 60 anys ocupant l'Skyline de la ciutat, on hi ha viscut molta gent, icona i patrimoni de la ciutat, on hi ha hagut moltes històries i que nosaltres amb aquesta exposició hem volgut recollir i tenir present. I us esperem al Museu del Ter perquè la pugueu venir a visitar, a gaudir i si ens expliqueu els vostres records, fantàstic.